Tres joves que comparteixen pis a València són becàries, un dels curts d'animació nominats al Goya. Demà utilitzen la tècnica de l'stop motion per a contar la seva pròpia història i denunciar la precarietat laboral i la dificultat de trobar un lloguer just. 24 hores abans que viatgen a Valladolid hem parlat amb elles on va néixer tot. Marina, una altra Marina i Núria inspiraren i crearen Becàries. A les portes del pis que compartien ens hem reunit amb elles perquè demà tenen una cita amb els Goya. Durant 4 anys recompongueren les alegries i angoixes de la vida adulta en un univers fet amb stop motion. Que és una representació i una caricatura nostra de les nostres personalitats dutes a un extrem, però que pensem que podria ser qualsevol jove i no tan jove. La precarietat laboral, els lloguers desorbitats o la reclamació d'uns sous dignes estan al cor d'este curt. Al novembre, quan guanyaren el Berlanga, Becàries, de Pangur Animation. també ho van recordar. Ha sigut més fàcil aconseguir un Berlanga que un lloguer just. I ja que estem així, no? Busquem curro també. Però els premis tampoc han portat solucions. Pareix que estàs ahí en el Berlanga o que estàs nominat al Goya i que la teua vida és superexitosa i no és veritat. O sea, la veritat és que estic en casa de ma mare, terminat un màster i buscant feina tot el rato. O sea, m'aveïs ser una persona independiente, per favor. Clar que sí, n'hi ha que lluitar per els drets de cadascú, però ara mateix, pues en massa també podria eixir la gent a lluitar per la seva vivenda, perquè ens estan ofegant a tots. Un curt que des de València i des de l'animació té molt a dir demà en la Gran Gala del Cine.